final, quan tenia 36, la meva última etapa va ser a Andorra, a l'Interescaldes, i doncs, bueno, malauradament a l'últim partit de Lliga em vaig trencar el creuat per segona vegada. I bé, era una època que havia acabat de tindre un criu, l'edat, havia acabat d'entrar a treballar i bueno, vaig fer la recuperació com si hagués de tornar a jugar, però bueno, la situació doncs, laboral, familiar i per edat doncs, em va fer decidir i deixar el futbol una mica al costat. I sí que és veritat que sempre he anat fent esport, però bueno, el futbol sí que em va tocar deixar-lo. Al final, el moment de decidir retirar-me doncs, va ser per la circumstància de lesió, moment familiar, laboral, però sí que és veritat que amb el temps, un cop recuperat i fent esport diàriament, anant a jugar partidets o amb veterans o el que sigui, sí que tenia una miqueta la mentalitat aquesta de dir, ostres, des dels 5 anys que jugo a futbol, m'he dedicat tota la vida amb això, dic, i ara tinguem-me que retirar, doncs, malauradament per les lesions, doncs, era algo que tenia una miqueta un sentit agradós, no? I el tindre un fill i no poder-me fer fotos amb ell després de jugar tota la vida a futbol, doncs era algo que ho portava a dins. I mira, circumstàncies de la vida, doncs amb l'Ivan Cristino, que està aquí entrenador de Vilaseca, tenim una amistat que ens uneix molt gran, i més d'un cop de cachondeo m'ho havia dit, però últimament, doncs, una mica més seriosament, havia vingut algun dia a entrenar i em va dir, per què no et fas fitxa aquests últims partits? Jo li vaig demanar com a amic i ell, doncs, amb una miqueta de la seva part, una miqueta de ganes, doncs, a partir d'aquí es va animar a vindre, a ajudar-nos i a poder disfrutar també, que a ell el que li agrada és jugar i ja et dic, va ser una mica de les dues parts. I la veritat és que mira, em va agradar molt el grup que hi havia, l'ambient que es notava aquí dins, la falta que tenia jo del caliu aquest de vestidor i sobretot això, no? El poder treure'm l'espineta aquesta de no tinguer-me que retirar quan el cos t'obliga, sinó quan tu vols, no? I sobretot el poder fer-me alguna foto amb el meu fill, que em vegi jugar a futbol, que ell també juga a futbol, doncs és una cosa que li agraeixo a Ivan que m'hagi donat aquesta oportunitat, al Vilaseca que em doni l'oportunitat de poder gaudir de tornar a jugar a futbol i per part meva doncs, intentar disfrutar al màxim qualsevol minut que em toqui i ajudar doncs, a tots els nois que estan aquí i al club. Suposa doncs, una alegria, tant com a entrenador i com a amic, que tindre un jugador així i és una sort per nosaltres, tindre'l aquí amb el grup, poder disfrutar d'ell i després com a amic doncs molt, molt content de que estigui amb nosaltres, de que pugui tornar a disfrutar, que puguem tornar a disfrutar nosaltres de veure'l jugar. Jo personalment, la veritat és que amb moltíssima il·lusió, m'agrada molt el futbol, he estat sempre vinculat amb això, poder ajudar amb els nois més joves que estan a dins doncs, amb consells, que vegin l'actitud que puc mostrar jo amb 41 anys amb un noi que en tingui 20, que vegi que no mai s'han de baixar els braços, que sempre s'ha de treballar i sobretot intentar transmetre a la gent però això, no? aquesta alegria i les ganes de jugar al futbol i que els que ho portem a dins ho portarem a dins tota la vida. Llavors és una cosa que ho afronto amb moltes ganes, amb molta il·lusió i que cada minut que puc disfrutar de tornar a jugar a futbol doncs el disfrutes molt millor que abans que no sabies quan seria el final. No? Doncs aporta molta experiència, aporta molt de coneixement, perquè porta molts partits, sap de què va, ens ajuda molt, tant a mi com a entrenador com als companys ens ajuda molt i això és molt important en aquestes categories, doncs, tindre algú que ha tocat un futbol més seriós, més professional, és una sort per nosaltres. I vaig tenir la sort de poder marcar el tercer, clar, doncs imagina't l'alegria per dins de que tornes a jugar, de que tornes a guanyar, de que tornes a marcar, la sensació aquella que feia tant de temps que no senties, doncs la veritat és que va ser algo molt bonic. Tot i estar molt de temps parat, nosaltres sabíem, jo sabia el que ens podia donar i no és només els gols que pugui fer, sinó és després el que ens ajuda, tant als entrenaments com als partits. Sabíem, ell ha estat molt de temps parat a nivell de futbol doncs federat i de jugar seriosament, però això no és molt de problema, perquè al final quan algú té molt de nivell, doncs això és un mal menor.
Ara mateix la veritat és que vaig, normalment el típic del futbol és partit a partit, però jo quasi que vaig minut a minut, no? Dic que per mi ara el que he dit és disfrutar de cada entrenament, de tindre una il·lusió doncs, com quan tenia 15 anys de jugar a futbol, és el que més m'agrada. Jo sóc del Nàstic de tota la vida, segueixo tots els partits del Nàstic, tots els partits de la Pobla. La Pobla és casa meva, he jugat al Nàstic des dels 8 anys fins al primer equip en tres ocasions. I la veritat és que és un sentiment, al final, diu, segueixo tots els partits, vull que el Nàstic quedi primer, que el Nàstic pugi a categoria, crec que aquest any està fent una temporada excel·lent. Ara toca el millor, que pels futbolistes és que quan arriba els últims 10-15 partits, quan te jugues alguna cosa, és el més bonic que hi ha. I doncs, una ciutat com Tarragona, que es volca amb l'equip, com ho fan aquí a Tarragona, que és un equip que es mereix estar al futbol professional, doncs a veure si aquesta temporada ho podem aconseguir.